feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. I'm feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spin it up. Go out and smash it. Like oh my God. Jump out that sofa. Let's get. Próxima estación, Aldas Avenida U. Fill up my cup, Mazel Tov. Look at her dancing, just take it off. Let's paint the town, we'll shut it down. Let's burn the roof, and then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it. Let's live it up and do it, and do it, and do it, do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it. Cause I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. A feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. I feel tonight's the night. Hey, let's live it up. Let's live it up. La xarxa creix amb l'L9, 52 estacions, 20 intercanviadors. Trens automàtics, més freqüència, més seguretat, més tecnologia. Del teu barri al tren d'alta velocitat i a l'aeroport. De casa a la universitat, a la fira i al Camp Nou. Del Besòs al Llobregat, passant per Santa Coloma de Gramenet, Badalona, Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat i el Prat de Llobregat. Més de 350.000 usuaris cada dia. 130 milions de passatgers l'any. El metro que tots hem demanat per anar més amb transport públic. La nova L9. La nova línia 9 serà la línia de metro soterrada més llarga d'Europa. Connectarà 5 municipis: Santa Coloma de Gramenet, Badalona, Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat i el Prat de Llobregat, i donarà servei a barris que avui no disposen de metro. El traçat s'ha dissenyat ubicant estacions als indrets amb més necessitat de transport públic. De les 52 estacions de la línia, 20 seran intercanviadors que enllaçaran en Rodalia, Renfe i el tren d'alta velocitat, altres línies de metro i de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, el tram baix i el tram Besòs. L'L9 entrarà en funcionament per fases, a partir de la tardor de 2009, i es preveu que estigui acabada completament l'any 2014. Utilitzaran aquesta línia més de 350.000 usuaris cada dia, és a dir, uns 130 milions de passatgers l'any. El pressupost de construcció de la línia és de 6.500 milions d'euros. La línia 9 avança. Com es fa? La construcció es fa amb els sistemes més eficients per garantir la seguretat en la pròpia obra i en tot el seu entorn. Es fan inspeccions prèvies dels edificis, locals comercials i aparcaments a la zona d'influència del traçat de la línia. Les tuneladores d'última generació perforen amb un gran capçal i recobreixen les parets amb peces prefabricades en forma de volta, al temps que injecten formigó per fora entre el túnel i el terreny. D'aquesta manera, s'assegura l'estabilitat i l'estanquitat del túnel, no s'afecta la superfície i l'impacte sobre l'entorn es minimitza. Simultàniament, es segueix un pla d'auscultació molt complet per prevenir canvis i variacions que puguin produir-se.
La màquina que treballa a la major part del recorregut té un capçal de 12 metres de diàmetre i al tram del Prat de Llobregat s'utilitza una tuneladora amb capçal de 9,4 metres de diàmetre. A la zona franca, els trens circularan sobre un viaducte a 6,5 metres d'altitud. La línia 9 tindrà 3 models d'estació. Estació tipus de l'L9. Hi ha 30 estacions dissenyades en forma de gran pou cilíndric, que tenen un vestíbul superior amb accessos al carrer i un vestíbul inferior connectat a les andanes. Ascensors de gran capacitat, escales mecàniques i escales d'emergència comuniquen els vestíbuls entre si. Aquesta estació integra les andanes en el mateix túnel i els trens circulen superposats en 2 nivells. Estació subterrània convencional. S'estan construint 17 estacions amb túnels soterrats convencionals. Els trens hi circularan en paral·lel al mateix nivell. Estació a l'exterior al viaducte. La zona franca té 5 estacions projectades a l'exterior sobre un viaducte, amb vies paral·leles i andana central. Totes les estacions tenen moderns sistemes de seguretat i accessos innovadors. Els trens que donaran servei a l'L9 són automàtics, sense conductor, i estaran controlats des del centre de comandament de la Sagrera. El metro automàtic fa possible la circulació amb freqüències de pas més elevades. Permet que tots els sistemes reaccionin en marges de temps extremadament precisos i millora la seguretat del servei. Les andanes disposaran de mampares que incorporen un sistema coordinat amb les portes dels trens, de manera que les accions d'obrir i tancar es faran de forma sincronitzada i automàtica. La línia 9 disposarà d'una xarxa sense fil de banda ampla per a la transmissió de dades i imatges entre el centre de control i l'interior dels trens. La Generalitat de Catalunya ha impulsat la construcció de l'L9, una obra ambiciosa per la seva envergadura, per l'esforç inversor que suposa i, sobretot, pels beneficis que reportarà als centenars de milers de persones que fan servir el transport públic a l'àrea metropolitana de Barcelona. Darrere del projecte hi ha desenes de milers de persones que treballen a les diverses fases i en tots els àmbits, des dels més administratius als més tècnics. L'L9 es posa en servei. Calendari previst. A la tardor de 2009 es posen en funcionament 5 estacions en el tram de Santa Coloma de Gramenet, enllaçant amb la línia 1 del metro a Fondo i, per tant, amb tota la xarxa. A principis de 2010 entren en servei les estacions de Badalona i també la del barri de Sant Andreu de Barcelona. Es connectaran els diferents barris de Badalona entre si i amb la línia 2 del metro a Gorg. La primavera de 2010 s'estrenaran les estacions d'11 de setembre i el gran intercanviador de Sagrera Meridiana. Així, els trens circularan des de Santa Coloma de Gramenet i Badalona fins a l'estació de Sagrera Meridiana a Barcelona, on es podrà enllaçar amb les línies 1 i 5 de metro i Rodalia Renfe connectant amb tota la xarxa de transport públic. La resta de la línia s'anirà posant en servei per trams fins al 2014. Data prevista per la seva incorporació total a la xarxa del metro. L9. Mou-te per la xarxa metropolitana de transport.